que havia pensat és una entrevista desordenada a un home molt ordenat. Si voleu, si algú de vosaltres té preguntes, les meves preguntes seran molt les que m'interessen a mi i són qüestions tècniques, de vegades, i d'ofici. Si vosaltres voleu preguntar-li més coses, doncs alceu la mà i ho fem, perquè no passarà res, no? Espinàs, jo tinc preguntes molt tècniques. També puc alçar la mà, no? Sí, tu pots preguntar-te tu mateix, si vols. Molt bé. Heu llegit l'article d'avui de l'Espinàs? Sí. O us en recordeu? I tu no diries que l'article pot fer... És un article que parla del mes de novembre que diu que el mes de novembre podria ser el mes de la gent discreta que no vol molestar. Que tal vegada podria ser llegit en clau espinasenca. Tu en els articles moltes vegades parles de la gent que no vol molestar. Per exemple, en l'article d'Espriu, no sé si te'n recordes, l'article que no me'n recordo de res. Ja m'ho penso, clar. Però és que és normal. Aviso una cosa. No te'n recordes, és que és no, normal. No, és que no sé quin article he publicat avui. Mira, no sé de què parla, cosa que t'agraeixo molt que m'ho facis saber. Parles, perquè... el vas enviar ahir? No, fa 3 dies. D'acord, el vas enviar fa 3 dies. O clar, és normal que no te'n recordis. No t'ho puc dir. Sempre ho fas fa 3 dies, 3 dies de temps. Procuro aprofitar més un moment determinat, per si puc escriure en 2, millor que un. I quan te'l posen a la pàgina, tu t'ho mires? És a dir, el destacat el tries tu? No, és que jo no intervinc per res. Ja no intervens per res. Jo no he estat mai amb una impremta. D'acord. Perquè mira, el destacat d'avui, per exemple, el destacat de l'article, el tinc en castellà perquè el meu se l'ha quedat... El taxista me l'ha canviat, sense voler. Sí, jo tenia... Sense voler, eh? Doncs el destacat és la frase del final. Jo no ho hagués fet mai, això. Perquè la sorpresa del final és la que posen de destacat. Ho has vist? No en tinc idea. Jo diria que això parla una mica de tu, de la discreció. Sí, i a l'article de l'Espriu, tu deies que era un home que no vol molestar i que no vol ser molestat i que no, això és una cosa molt bona, que no practica l'optimisme militant. D'alguna manera, llegint-lo, jo també penso que estàs parlant una mica del que tu ets i el que tu vols ser. Jo tinc la sensació de que a mi m'interessa molt poc. L'Espinàs a mi m'interessa molt poc. És cert, ho dic així perquè és la veritat i els que em coneixen doncs penso que em donaran la raó. El que m'interessen sempre són els altres, per tant jo no m'he fet d'una manera determinada pensant que seria aquesta, jo no m'he jutjat d'aquesta manera pensant que l'article era vol dolent, jo no sóc incapaç de donar... Si vols potser segurament també donar autocrítica tan positiva com negativa, vull dir, no... A mi m'agafa tot de sorpresa, ja et dic, jo... Això no sé de què parla l'article avui. Ja pots comprendre l'absència meva en relació amb el que estic fent i acabo. Explico l'anècdota real. Amb un xamfrà de l'Eixample, que és el meu món, un senyor m'atura i em diu «Home, Espinàs, si el llegeixo molt a vostè, l'article d'avui és magnífic, eh? Escolti, ja he tocat, eh? Perquè és el que penso exacte. Molt bé, moltes gràcies. He après a dir moltes gràcies que m'ha costat molt, perquè amb això no volia que... que em parlessin de mi, no? Sí, i encara me'n fa una mica. Molt bé, em diu això, fa uns elogis. Jo continuo caminant i el xamfrà següent, això és real, trobo una persona que em diu «Escolta, Espinàs, el llegeixo cada dia». «Oh, mira, molt vostè». «Avui, però, francament, no crec que estigui gaire bé». Escolta, és per agafar-lo i dir «apreti a córrer, vagi a trobar aquell senyor, discuteixin vostès i a mi em deixen tranquil». Entén què vull dir? Això és real, m'ha passat. I també indica doncs, que aquell dia jo no sabia de què parlava, és cert. Jo quan l'he fet ja està fet. Tu quina hora el fas, l'article? El fas sempre a la mateixa hora? No, mai. Un dia per xurro l'he fet tants que un dia l'hauré fet als 3:24. Però no. Els faig al matí... Els faig al vespre, els faig abans d'anar a dormir, els faig... No tinc criteris. I el deixes acabat? O el deixes mig tocat? No, alguna vegada... Ah, clar, tu ho fas amb la màquina d'escriure, no es pot remenar gaire. No, ho faig seguit. Ho faig seguit. I, perquè si no em queda una cosa, no està acabat això. No, jo penso, no ho sé, ara perdoneu que això semblés doctrina, però jo penso que quan començo a fer un article... No sé com, per què començo, però el començament em va portant a una altra cosa
I em va donar idees que si no, jo no tenia. Mira, en el d'avui és molt clar. Tu estàs explicant això del mes de novembre i en un moment donat de l'article tu dius, i de cop me n'adono, i no ho havia pensat al començar l'article, que el mes de novembre va obrir la porta del record dels difunts. És a dir, en mig fer te'n dones compte d'una cosa i la incorpores. Sí, això vol dir que no hi ha premeditació en aquest article, diré això, faré això, allò. No n'hi ha cap. Jo em poso a escriure l'article a partir d'un element, d'un ingredient que m'ha encuriosit, m'ha semblat interessant, i a partir d'aquest moment, jo no sé, però hi ha una màquina que es posa a pensar, i busca una cosa molt important, em penso en l'escriure, que surtin les associacions d'idees al voltant d'una idea primera que has engegat. Perquè jo no soc conscient de com serà l'article que faig. Ni m'he fet un paper abans que diu guió d'aquest article, parlaré d'això, d'això, d'allò, d'allò. No, hi ha un impuls inicial que em diu, ves quin acudit, quin fet, quina raresa, que m'interessa, i començo a explicar això. I la màquina funciona sola, per dir-ho així. Jo surt l'article. I llavors els espais els comptes a mà? No els conto. No els comptes, saps que són aquells, saps que és una pàgina. Jo tinc una idea molt aproximada, esclar, per tanta pràctica. Abans, quan no era tan exigent i no seguien realment que fos compost tot, no era resulta, no venia d'aquí. Però jo tinc un instint, ara tinc la sort que aquí hi ha uns amics que m'ajuden i que ho passen ells, perquè si no em dirien al carrer. Això està claríssim. Jo depenc, la meva qualitat literària depèn de quina màquina faig servir. És curiós això, no? Ho s'entén molt bé. Vull dir, sí, però és així. Bueno, llavors he trobat l'ajuda d'uns amics que si els hi passo tres articles, ells compleixen el degut i m'ho passen ells, entens? I llavors ho envien ells. Ho envien ells, sí, perquè jo, per exemple, que prou feines d'escriure que només caldria enviar. Perquè això es multiplica per moltes més coses. Si et deixes anar, i bueno, a aquestes altures de la vida, evidentment que jo sé l'importància que té la informàtica i tot el que vulguis, evidentment que ho sé. El que passa és que senzillament jo fins ara no l'he necessitat. I no fer servir allò que no necessites em sembla una clau bàsica per produir algunes coses que estiguin bé. I fixa't que ara el fet dels diaris digitals i que hi hagi comentaris dels lectors i que els diaris, els articles siguin de pagament, o la majoria d'articles siguin de pagament, ha canviat d'alguna manera el sistema de fer articles. Jo diria que ara mateix els articles, el peix es ven a la primera línia, que és la gratuïta, i es tendeix a la pirotècnia i al títol excitant, perquè si el lector té un clic gratuït, vagi cap allà. I també perquè hi ha molts lectors que només llegeixen allò i es pensen que estan llegint l'article. I en aquest cas tu ja has pensat d'alguna manera en això? Perquè jo diria que tu ets l'únic escriptor que queda que té sentit en paper. Que ets un autor de paper. Això ja ho he mut a mut sempre, que no era de ferro, sinó que era de paper. Però ja has pensat en això, en els comentaris dels lectors, en aquest sistema nou que està canviant la manera de fer? No hi he pensat gaire, i a més diré una barbaritat, que jo escric prescindint dels lectors. Ja, ja. Sempre ho he fet. I llavors jo soc un mal contestador de cartes, per no dir que no contesto cartes. I ho argumento, naturalment, no perquè sí, per mala educació, perquè, a més, de la mateixa manera que tots nosaltres tenim un pis o una porta i tenim el dret de no obrir la porta a tothom que ens truqui el timbre. És evident que tenim aquest dret. Doncs... Què? Sí. Sí, doncs és això. Llavors jo... Considero que, mira, jo escric, però no hi dono més importància. Ara sí, he de començar a mantenir correspondència amb persones que escriuen, rebo moltes cartes, i contestar-les jo em transformaré i no seré aquella persona que estava observant, com heu dit molt amablement, el món que hi ha al voltant, i em convertiré en una màquina de fer coses i contestar cartes i ser favorit per aquest i criticat amb l'altre. No m'interessa gens. La ironia... És molt important en la teva obra, diria jo, en l'obra de molts autors, però en la teva molt, perquè evites el tipus d'articulisme que jo trobo
que és més deplorable, que és l'article carta al director, l'article del senyor enfadat que es queixa d'una situació de la vida quotidiana. La teva manera de fer ironia fa que això s'eviti, no diries? És que a mi m'agrada la ironia, perquè ara si fos un escriptor d'aquests que fan frases, que la majoria els agrada fer, eh? I estic preparant un llibre sobre contra els escriptors que fan frases, doncs vols tornar a repetir la pregunta i faré d'aquesta manera d'escriptor? Vostè fa servir la ironia amb mà mestra. No era aquest el que em preguntava. No, és que ho he fet amb to. Ho he fet amb to. No, que... Fas trampa. Ho he fet amb to de... Sí. La ironia és molt important per tu? És important. El molt ja val. El més és la paraula que no accepto gairebé mai. Això és més que... El molt, sí. I jo diria, per dissimular, bastant. Que és un adjectiu molt ben pensat, que diu que en el fons em sembla que l'origen etimològic és, ja n'hi ha prou, no? Bastant, basta, no? Doncs n'hi ha prou. De tota manera... M'interessa l'ironia. Jo he llegit els escriptors anglesos irònics i m'agraden molt més els escriptors irònics que els escriptors enfàtics i els que es vesteixen massa de roba luxosa quan escriuen, oi? Això sí. Tu procures no vestir-te de roba luxosa quan escrius? No, és que escric en pijama moltes vegades, ja. I esclar, ja. Només faltaria. Ja. Ja. No, ja sé com es fa, sí. Amb el llenguatge oral passa el mateix, ho sabeu perfectament. Jo he anat a classes on el catedràtic de dret parlava més o menys així, i no ho sabré fer tan bé com ha. Poco seria, y ya sería mucho, que las circunstancias, o tal vez ocasiones actuales, y quizá veces futuras, nos vamos a encontrar, quizá no todos, solo algunos, pero encara no dir res. És increïble. Ets molt bo fent aquest tipus de coses. No, si estic pensant sortir en un escenari, perquè veig que les veritats fan riure. És quina cosa. Però és veritat que les veritats fan riure, no? Bueno, això no ho acabo d'inventar. Però està molt bé. Jo sóc temerari. Sóc un temerari que diu el que pensa. En aquest moment no sé què se m'ha despertat aquí i he dit aquesta bestiesa. Les veritats fan riure. Ara, hagués de fer un article a partir d'aquest moment, les veritats fan riure, doncs jo sé que aniria trobant idees. En tinc prou amb això, per anar justificant pensaments, coses, observacions de les realitats, no? Potser llavors no hauria de dir que no fan riure les veritats, perquè o diria que riure és un fet tràgic en molts casos, no sempre és un fet d'humor, el sarcasme lligat amb això, ja estaria fent un article. Sí, a partir d'una frase. I sempre és més en dones que me'n falten a vegades. Saps de quin article? Me'n recordo molt, molt, molt. És un article que tinc desat, teu. Home! En tinc molts, però aquest el tinc al suro. Quan es va publicar el Cànon Occidental, te'n recordes? No. És un llibre que es va publicar amb el Cànon. Em sona, amb el Cànon, però no el conec. Els llibres que havien de formar part del Cànon imprescindible. I tu vas fer un article que aparentment era un article d'aquests que estem dient de vida quotidiana, però que era salvatge, espinàs. Era un article... Ja m'agrada, eh? Sí, perquè jo crec que en els articles de l'espinàs hi ha de vegades missatges ocults. Hi ha alguna cosa que tu dius, està dient això? No deu ser, no? Però sempre hi ha alguna cosa. Doncs en aquest, l'espinàs mirava per la finestra a veure quin temps feia, que és una cosa que els articles la fas molt tu, mirar quin temps fa. I aleshores veia com anava la gent vestida i descrivia molt bé la gent i que cadascú anava diferent. Hi havia una noia amb molt poca roba, hi havia un home amb abric, un home amb jersei, i llavors deia, vull saber com va vestida la gent per saber com m'haig de vestir jo, per veure quin temps, perquè no sé quin temps fa, perquè no ho han dit. Però tothom anava vestit d'una manera diferent. I llavors al final de tot, tu podies arribar a concloure que el cànon és fer el que cadascú bonament li plagui. I era boníssim aquest article, com de llibertat i de càrrega del cànon. I ara tu diràs, no anava d'això. Doncs trenca'm el cor, si vols.
Escolta, estàs fent un miracle, tu. Perquè jo no anava de res i tu vas de tot. No, dic, no anava d'això l'article, Espinàs. No. No. Però... no, no, és capaç. És capaç. Però jo estic segura que sí que volies dir això. Jo no sé què volia dir. Ja. No, ja, ja, ja. No. El que passa que no saber que no saber què vols dir no és incompatible amb que et surtin aquelles coses que tu necessites dir o que t'agradaria dir, però que en aquell moment potser no n'és conscient ni t'ho has proposat de cap manera, eh? Clar, perquè no sembla que sigui la frivolitat, qualsevol cosa es pot fer un article i tirant... No. Ara, el que passa és que jo tinc la impressió que vaja gairebé sempre, jo no sé com acabarà l'article que estic començant, no sé. Una mica jo penso que aquí hem de defensar també una mica el treball literari en el sentit modest de la paraula. Vull dir, se'ns posen idees, però hi ha un tractament d'aquestes idees que no saps per què respon al teu estil literari, a la teva manera de fer, llavors produeix una certa harmonia, del qual no soc conscient, és la primera vegada que em feu parlar i pensar sobre això, eh? Una certa harmonia de com funciona el cervell fent associacions d'idees i al mateix temps com la tècnica de treball utilitza això en una dosi adequada per aquell article, per aquell que sigui. Jo crec que això és molt subconscient, molt creat ja, molt pròpia, ficat en dins, i que no de cada article, davant de cada article, reflexiones. Si començo així, si continuo així, si ho empalmo amb això, si, això no. El que passa és que ho fas. I tècnicament sembla que estigui poc meditat, però després et poses a copiar o a mirar i veus que probablement n'està molt de meditat. Et poso un exemple, una frase, aturar-se, com a baixar del vehicle i estar una estona pel plantat de cara al fris allargadíssim de la ciutat. Doncs l'aturar-se, els infinitius, aquí, aquesta senzillesa dels infinitius fa que l'allargadíssim sigui espectacular en aquest cas. No t'hi fixes massa, tu, eh? Sí, sí, probablement, sí. Probablement. No, probablement. No sé què em passarà. Eh? No, t'hi fixes molt i t'ho agraeixo. Jo diria que tu, potser una mica, hi ha una voluntat teva de fer aquest estil, no? No. És automàtic. Sí. Mira, no. No hi penses tant, ho fas. No tinc cap voluntat. I, a més, he vist, deixeu-me ser una mica sarcàstic, el fracàs absolut i l'esterilitat dels que s'havien proposat que havien de fer aquell llibre que era important i d'aquell això. No, però, i llavors això no, és perillós. És perillós. Jo he de creure en mi, que si no faria res. Jo he de creure que puc fer un article, jo he de creure que puc fer un llibre, jo he de creure que puc fer això. Però ho he de creure sense dir-m'ho. Jo tinc la sensació que tu talles el pebrot petit expressament, que tu talles el pebrot petitet perquè saps que et anirà més bé per la paella, perquè tu saps que tallant el pebrot petit et va millor. Des de quan un pebrot petit és més important que un faisant? No és més important. A la francesa. No, no és més important. Tot és important. Però ho poses de costat i per mi, per alguns escriptors, tant és un faisant a la francesa com un pany de la porta. Com estímul per pensar i per escriure. Ja. No, senzillament per això. El fet que siguis especialista en una matèria determinada, naturalment, però jo no sóc especialista en res. El fet de fer un article diari, un article ajuda l'altre? És bo per tu fer-lo amb aquesta periodicitat? No pot ajudar-hi perquè no me'n recordo de l'article que he fet el dia abans. Hosti, és veritat. És impossible. ni tries l'ordre, o sí? No, jo l'article, sí, jo faig els articles. Està caient un mite. Si és Nadal, em penso que sortirà amb una mica de sort un article per Nadal que parli de Nadal, perquè si no em passa que aquest treballar a casa i anar fent, un dia per passar que el dia de Corpus passi, parli de la prostitució. És veritat que de vegades ho has fet això. I tampoc cal. De vegades fas un article d'una cosa que ha passat fa 3 setmanes i tu dius... Olé l'Espinàs, sí. Olé l'Espinàs en aquests moments. Ja, a vegades em fa por perquè penso que fa massa temps i la gent deu estar tipa d'això, però probablement hi ha una part d'estil i una part d'observació que justifica que jo no faci l'actualitat. Entens? Sí. Potser és un misteri, jo no hi entenc, entens més tu que jo, sí, amb mi, vull dir. Eh? Sí. Jo no hi entenc amb mi. Tu no et llegeixes. Jo entenc amb algunes coses, però amb mi no hi entenc gens. Sí.
Tu què no faries escrivint? O què deplores quan llegeixes articles, si és que en llegeixes? Què no t'agrada? És difícil contestar per una raó, perquè podria semblar pedant, però és absurda. És que jo no sé el més ni el menys. Jo no sé dir això m'agrada més que una altra cosa. No? Impossible. No ho sé dir. Perquè no diu les coses que les puguis aparellar. No puc dir més, mai. Puc dir m'agrada molt. Home, en el llenguatge normal ho direm. M'agrada més aquest pastís que aquest pastís, d'acord. Però si parlem seriosament, amb una mica més de profunditat, jo m'he vist incapaç de dir és el més. Quin és el llibre que més t'ha agradat del que has escrit? Aquesta pregunta me la pot fer molts lectors i com que n'he fet molt, no n'hi ha cap que m'agradi més. Digui vostè quin no li sembla millor, digui vostè quin creu que és més interessant, digui el que no li agrada. Jo, els que em coneixen saben que sóc absolutament incapaç de pensar críticament sobre el que he escrit, cosa que pot ser un mèrit per molta gent. L'Espriu va tornar a refer tota la seva obra. A mi em sembla que això és un problema per ell. Ha fet l'obra en un temps determinat, en un moment determinat, amb unes paraules determinades, faci una altra cosa. Per què ha de deixar per l'eternitat una forma retallant-ho tot? No és el meu caràcter, vull dir, entens? Amb tots els defectes i amb tots els encerts, allò ja està llançat, i ja està llançat, que és un article, ja has fet una comunicació, és com si haguéssim de parlar amb la gent sempre d'aquesta manera, amb una prevenció especial, amb una necessitat de ser perfecte en el que dius, amb una voluntat que t'entenguin del tot, que és impossible, amb una voluntat que responguin bé. La gent és molt ambiciosa si fa això. Jo no l'imito a escriure, no l'imito a pensar, que diguin el que vulguin, facin el que vulguin. No em facis interrogatoris de que hi hagi el tot, perquè el tot és la paraula que jo no sé fer servir. Per exemple, tu les cites sembla que no t'agraden gaire. Fer articles amb cites, això que es sí, fa. Sí, el que passa és que moltes em serveixen per criticar les cites. No, les cites estan molt bé, però s'han dit uns disbarats impuners a famoses de frases famoses, grans escriptors. Han fet purament perquè han fet afirmacions generals. Segurament per això, La mort és la presència, no és què, ja està. Hi ha un article sobre la mort, brillantíssim, fantàstic, però que el pots girar al revés, Ah, sí, sí. La vida és no sé què, vull dir, està ple així de milers de cites, llibres de cites. La majoria són absolutament contradictibles. Canviables, sí. Perquè donen per fet una cosa que no és certa, No, estic contra això jo, contra les cites. Si em surt alguna cita ja em perdonareu. No, però sí, però tu no vols. No, procuro no posar sempre això que diuen, això és. Jo dubto que ho sapiguem tots què és això, no? Per tant, les cites m'amoïnen. Home, algunes són molt interessants. Em serveixen per continuar un raonament. I no vull dir que no n'hi hagi de cites molt encertades. Però jo crec que s'ha abusat de la brillantor. Sí. De la brillantor de la frase. I la frase és un mecanisme que enganxa amb un altre mecanisme i tot plegat acaba construint un verb, ja va constituint una frase. Si t'has d'enamorar cada una de les peces que escrius, escriuràs molt malament. Molt interessant això que dius. Està molt bé. Ah, no ho sé. Sí, està molt bé, està molt bé. L'escriptor s'ha de desenamorar del que escriu. Vaja, el meu manera de veure l'escriptor s'ha de desenamorar del que escriu. El llibre d'aquest d'articles... Perquè si té alguna cosa funcionarà i si no, no funcionarà. Tu l'has repassat, el llibre d'articles? Has tocat alguna cosa? No. Ho has donat tal com... Això és un llibre que està fet, l'Isabel Martí, l'editora, que té gran part en triar uns fragments. A més, en aquest llibre no són llibre d'articles, són llibre de tries de materials de dins articles. Hi ha articles que són sencers, hi ha articles que són un fragment, perquè, com saps molt bé, en un diari, en un article comences dient com em vaig dir ahir, o així, o fas un petit pròleg de presentació del que vols dir després. No, això ha estat suprimit. O sigui, els textos van des del pinyol, des del nus del tema que hi ha l'article. I uns que tenien les pàgines que el toquen tenen 20 i uns tenen 10. I ja es veurà, si es mira el llibre, que hi ha desequilibri, que hi ha uns paràgrafs que són curts i uns textos que són llargs.
perquè hem tret dels que eren curts una cosa que no podia ser, ara deixeu-m'ho dir això amb la veu, que no podia ser perdurable, ho entens? Sí, i no. Allò que no era perdurable, doncs ho treus, eh? I et quedes amb el nus de l'article. Per tant, són retallats, no? Bueno, això és així. I ha estat... Això respon al difícil intentar i no aconseguir, fa anys ja, amb la Isabel, l'editora, fer un llibre temàtic. Perquè resulta que jo penso, ho va descobrir ell, ho penso jo, també ho penso jo, que parlo del rugbi o parlo de la fam i estic parlant sempre, no puc fer una classificació, digui, aquesta, és que quan parlo del rugbi jo parlo de coses que no són rugbi i segurament són les més importants. Per tant, classificar-ho per rugbi seria una bestiesa. Sí. Temàticament no pot ser. Per què és rugbi? Per què és el rugbi és anglès? Perquè els anglesos no gosen tocar-se. I ho han compensat inventant el rugbi. Es poden abraçar, clavar patades, el que vulguis, i després, senyor, tal, que vulgui, Déu me'n guard, no m'acosti tant a vostè perquè no estaria ben vist. Entens? Ara inventat-lo. Allò, si jo penso això, i escric això. I conservo la part que és interessant. Trauré el principi que digui amb els esports, etc. Tu et veus escrivint articles una llarga vida? No. No em veig. Què vol dir que et pensa que es morirà ara? No. És que jo sóc molt fidel a les preguntes. Em dius, si em veig, no em veig. És que no em veig escrivint ni no em veig no escrivint. És que no em veig I penses, ni demà. I penses... És que, escolta, aquest matí no sé què he fet. És veritat, això? És absolutament de veritat. I la gent que em coneix ho sap. I demà al dematí no sé què he de fer. Això és més normal. Sí, com a excusa per no fer res, sí. Però no, no ho sé. Jo sóc molt presentista. Molt presentista en aquest sentit. I sóc bastant deficitari en voler ordenar, regular coses, no en sé, preveure... Però imagina't que el diari et diguessin senyor Espinàs, doncs ja és gran, ja ha de plegar. Diríem, sí, té tota la raó, ja sóc gran. I si vostè... I llavors ja pot... vindrien de l'ara a buscar-lo, no? No, no, no. I jo però deixo molt clar, jo no tinc cap interès en plegar. Si no vostè... tens, tu tens ganes de seguir escrivint? Jo tinc ganes de continuar sent. Però escrius perquè en amb tens totes ganes? Les meves maneres de ser. Tens ganes d'escriure? A mi m'agrada molt. Et disfrutes fent-ho? No m'agrada, m'he comès un error. Però pots. No, no m'agrada, no és la paraula. Doncs digues la paraula que vulguis. Estic molt bé escrivint. M'agrada, sembla que... Mira les paraules. Com un caramel, saps? T'agrada? No, és massa. Sí, és massa. Hi ha coses que t'agraden per això. Podria dir, no m'agradaria deixar d'escriure. D'acord. Doncs... Això ho podria dir, però agradaria, qui sap. Però la pregunta estava bé. Que no sé, no la contestar. Resposta sempre ha estat millor. No sé contestar. Si voleu fer alguna pregunta, jo acabaria amb l'Espinàs parlant també... No acabis amb mi, per favor. Que avui espero sobreviure. Dels llibres de viatges, que són, com, que són també llibres de, podríem dir, de periodisme. De reportatges, sí. Com un Hunter Thompson nostre. Ja a Las Vegas i ja tu... em volen robar. I tu no. A l'Alcalatel. Alcalatel. Que no sap Alcatel, ningú. Alcatel, segons va dir un famós periodista. Sí. A peu per l'Alcatel. Com li ha anat a peu per l'Alcatel? I em vaig quedar una mica parat. Bueno, digue. Sí, veig, estàs molt corrent, eh? T'ho agraeixo molt. Digues. Calla, vaig. Va. Per tu, escriure un llibre de viatges com els que fas, escriure un dels llibres, és diferent a l'hora de posar-t'hi que escriure articles? Hi ha periodistes, escriptors que escriuen els diaris que consideren, per exemple, que el text del diari, allò que fan al diari, és menor que el que fan escrivint. Hi ha gent que ho diu, això. Jo no ho diria mai, però m'agradaria saber què en diràs tu. Bé, primer deixa'm dir una cosa. Has citat els viatges a peu.
Bueno, l'Espinàs és aquest home de bona fe que va a peu per llocs, encara això ho accepten, i ho escriu el que ha vist, els personatges que ha trobat i tal. Esclar, però es queden molt parats quan jo contesto. Sí, sí, jo conec l'alcalatent, algunes paraules. Però és que jo també he estat a Bangkok, a Singapur, a la Xina, a Alaska, fins i tot. He estat en molts països exòtics d'aquest tipus. No lliga amb l'Espinàs, que escriu un viatge a peu. L'Espinàs a Alaska fa molta gràcia. Sí, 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 doncs hi he estat. I, però una sèrie de països... Escolta, a l'Índia molt, al Nepal, et faria la llista de països exòtics en el qual jo hi he anat i he publicat reportatges. Ho sap ningú, no? No. Bueno, però està, jo els he fet. Però on? Però això vol dir que no és només el viatge a peu, que jo feia reportatges per Destino. Ah, per Destino. Vaig fer una sèrie de reportatges per Destino i després per alguns diaris, no setmanaris, pel Correu, per exemple, que vaig estar molt bé i molt content perquè jo feia sèries, de, per exemple, sobre carrers de Barcelona, i després sèries sobre pobles, poblacions, que després es van convertir en llibre, però que ho trobava interessant. Ara, mira, què passava? Que em van dibuixar la capçalera per fer la meva columna sobre el carrer Tuset. Vaig ser el primer que va parlar del carrer Tuset, perquè només parlaven de l'aire gòtic i tot això. Doncs al carrer Tuset hi ha un article meu antiquíssim quan s'estava construint. Però bueno, mira què vam fer al diari, que és normal. I vam fer la capçalera de la secció amb una lletra gòtica, i dient, no sé, paisatges de Barcelona i tot el que... Jo parlava del carrer Tuset i la rutina era presentar-me amb un farbalà allà al mig, quan l'interessant era que era el carrer Tuset, no n'havia parlat ningú, i veure jo que, com veia llavors aquell carrer naixent, Tuset, però aquell farbalà i ara com parlar sempre del barri gòtic. Entens? Sí. Clar, jo he estat una mica contra això. Ara, jo he fet moltes animalades aquestes, eh? Tu t'has agarrifat una mica amb els llocs de viatges que t'he dit. No, és veritat que t'imaginem més en un ambient... Jo he estat amb un portaavions. El primer portaavions que va venir a Barcelona, he estat 2 dies dins del portaavions, fent maniobres. El portaavions, gran. I després vaig fer reportatges per Destino. Tu feies maniobres? O t'estaves veient com jo es també. Feien? Eh? Jo també. També. Maniobres perquè... per enfilar-me dalt de la llitera, que era una cosa... Perquè d'alguna manera tu ets un tipus de periodista quan vas llocs que no altera la realitat. Es queda amb un racó mirant com el personatge secundari de les novel·les en primera persona. Jo soc un tafaner. Un tafaner literari, però molt modest. Defenent el moment de les coses que jo necessito per escriure. Però si no, tant més. La gent de la seva vida prescindint de mi, naturalment. Però a vegades he de dir això, mira, del reportatge de Destino, clar, jo he travessat tot el Pirineu. Jo he travessat la costa, com es diu la costa andalusa? Com en diuen, de la costa... La costa del Sol, vols dir? La costa del Sol, exacte. Jo he travessat la costa del Sol, quan la costa del Sol tot just consistia en un hotel cada 10 quilòmetres, 30 o 40, eh? I he viatjat per tota la costa del Sol. Mira si era exòtic, això... Tu de quin any parles? Jo ja no conto amb anys. Conto, més o menys, els anys 60. Jo conto amb segles, ja, anys i no. Escolta, però jo... Sí, els anys 60. Sí, doncs escolta, amb un amic meu, vaig fer després un reportatge, que es diu Perseguint el Sol amb els turistes, que n'hi havia 3 i mig, eh? Començava. Doncs anant amb el meu amic, que jo no portava el cotxe, un cotxe del meu amic i jo, vam començar a córrer a la Costa del Sol. Perquè la ràdio feia molta propaganda, eh? La Costa del Sol, el duro, el nuevo vivir, bueno, constant, a veure què és la Costa del Sol. La Costa del Sol per mi va ser un desert continu per la carretera principal, una carretera nacional, i tot un pegat surt un home que ens atura el cotxe. I es posa en plena carretera. Imagineu-vos la Costa del Sol d'avui com deu anar les carreteres. Sol en plena carretera. Amb un trabuc a la mà i vestit de bandido de la Serra Morena. Entens?
m'atura davant meu i bum, i em diu: oigan, señores, que aquí el hotel Barbuena es muy bueno. Em va dir, ara no me'n recordo de la marca, una doble B, hi havia un home estranger. Es muy bueno, les gustará mucho si se queda. Això era la Costa del Sol que vaig viure. Esclar, em vaig fer un reportatge explicant això. Ara, si algú mirés tot el reportatge que he fet, potser descobrir un espinàs. Que no és veritat, és veritat. Que fet. Després això va ser els viatges a peu, que és una altra manera de fer el mateix que jo feia fent les exploracions, perquè cada vegada com més modest és, més m'interessa. Com més reduït és el camp d'exploració, més et forces tu a treballar. Més és possible que surti una cosa interessant. Si tu em fas parlar de 10 minuts de l'amor o de la mort, seré un desastre. Només direm tòpics, tu. Només direm tòpics. Ara, dona'm una frase de 6 paraules per explicar dormir. Et posa el cervell, ha de començar a treballar per fer 6 paraules explicant dormir des del punt de vista, dono llibertat. Clar, això és el que és difícil. Les cotilles són molt, molt creatives. Home, esclar, mira, sí, això és la condició. T'han posat de selectivitat com a lectura per comentar? Que no em senti ningú. No sé què és la selectivitat. Mutamia. Gràcies, Espinàs, per ser aquí, per explicar-nos coses. Molt bé. T'ho agraeixo moltíssim, perquè jo m'ho he passat molt bé. Perquè has fet una cosa que a mi sempre m'agrada molt, que és no saber què em preguntaran. Es nota molt, no, això? I llavors, quan no saps què et preguntaran, es desperta un ressort que fa que tu treballis intensament per contestar, i això és molt positiu. I tu em fas treballar. Això quan, quan algú escriu un article diari, preguntar-li opinions se't fa estrany, perquè t'imagines que les que vol explicar ja les explica, saps? Si no, les coses de les que no en parles és de les que no en vol parlar. No, veus, això és el que és radicalisme de l'enciclopèdia, que se fan frases cèlebres. D'allò que no en parlis és que no en vols parlar. No és així? Que seria una frase, sí. Doncs, jo mentida. D'allò que no en parles en vols parlar. No, pot ser que d'allò que no en parlis, no que no en vols parlar, que no t'interessi. Que no te'n recordis. Que no t'interessi. Imagina't els matisos que hi ha sense tenir la contundència de la frase feta, de la frase famosa. És a dir, jo voldria saber que com estàs vivint la qüestió política d'ara, però no t'ho pregunto perquè sé que no... Penso que no t'ho deu interessar parlar-ne. No, jo entenc que les preguntes es facin, entenc que es facin, això és el periodisme, i que es facin les respostes, ho entenc perfectament, vull dir, no pensis. Ara, jo parlo del meu cas particular, no parlo del periodisme en general. Per cert, que m'agradaria dir alguna frase, amb el teu permís. És el teu moment. Per acabar, aquesta gent té dret. Sí. Bueno, fem ara, formalment, fem una cosa. Primer, donar les gràcies a l'Empar. Us heu passat molt, eh? Ha estat una bona entrevista amb un personatge no gaire fàcil, però tu has trobat. Però ha estat molt bé. I ara ve el moment formal. No, jo res. Mira. Ara ve el moment formal. Si vols t'entrego ara això, però fas... Però jo no et puc donar les gràcies abans? Sí, molt bé, molt bé, jo soc molt disciplinat. Perfecte. És clar, fins que no me'l donen vol dir que no estic segur que has de donar les gràcies. Ho farem ràpid. Ho farem ràpid. Senzilla placa, la tens, s'ha de per fer la foto. Felicitats. Molt bé, Núrio, gràcies, Quina cosa m'heu dit. El cronista de la vida. El cronista de la vida. Això... És massa. No hi havia prou amb un cronista. Un cronista de la vida. Però vaja. Per nosaltres ets el cronista. Bonic. T'ho agraeixo moltíssim. Felicitats. A tu. Gràcies. Ara et toca. No, unes paraules que després de la... que m'he divertit molt amb aquesta entrevista i de les vostres participacions i informacions primeres que has donat, que jo em intentava reconèixer a mi, i no sempre m'hi reconeixia perquè eren molt favorables, però què hi farem? A part d'això, doncs jo, esclar, havia de dir alguna cosa, m'ho he portat aquí, he escrit amb un tros de màquina petit, i això, jo escric així, ja ho veus, quina cosa més estranya,
Vull dir, jo volia donar les gràcies al president i tota la gent que heu cregut que valia la pena acompanyar-me avui, tots, no? Això no ho esperava perquè sempre he tingut una gran admiració pels periodistes i els professionals que estaven investigant la realitat i el que sigui, i després ho explicaven els lectors dels diaris. I això no he fet mai, no he estat mai un periodista en una redacció. No he estat un periodista que surti al carrer a investigar perquè el director li ha dit. I en aquest sentit jo m'he resistit durant bastant temps, d'una manera ingènua, però de bona fe, fa anys ja, quan em deien, saps tu com a periodista? Jo deia, no, jo no sóc periodista. Per mi periodista era el que estava en una redacció, que tenia un sector, que treballava, i era una persona que es passejava per la vida i feia articles que sortien publicats al diari. I he renunciat per aquest temps que no s'ha de ser purista d'aquesta manera i em sembla molt bé. I a més us dono les gràcies de que m'admeteu en aquest segle sense complir totes les normes que s'haurien de complir. I això és una altra cosa. Jo voldria recordar, i no durarà més de 2 minuts, em penso això, una mica de sort, que això va començar, que vaig escriure el primer article quan tenia 22 anys. N'han passat quants? 70? No, 60 i tants? Bueno, Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Sóc un bon article, jo, sóc un bon article, sí. Bueno, doncs, jo vaig començar a escriure, sí, era cap a l'any 87, oi, que va sortir l'avui, quan tenia 22 anys, i mai m'havia passat pel cap escriure articles. Mai, evidentment, mai. Inesperadament van fer un concurs a l'Editorial Selecta de treballs, articles sobre Guimarà amb motiu dels 25 anys de la seva mort. Jo naturalment no sabia res de Guimarà, res, perquè a la meva escola Guimarà no va existir, no sabia res de res. I llavors vaig demanar al meu amic Ramon Folti Camarasa si tenia un llibre que parlés de Guimarà. Em va deixar un volum que tenia a casa seva, 3 obres de Guimarà, ho vaig llegir, vaig fer un article i vaig enviar 3 còpies. Una a La Vanguardia, una al Noticiero, llavors, i una altra del Correu. Així vaig enviar 3 còpies. La Vanguardia em va escriure molt correctament, que potser era una mica massa llarg, però que suposava que si jo havia rectificat-lo ja no arribaria a temps a entrar en el concurs. Molt bé. El Diari de Barcelona no va dir res i el Correu tampoc. I al cap de 15 dies em truca un oncle meu i em diu: Josep Maria, no ho sabia, has publicat un article al diari. Què dius ara? Bueno, resulta que em van donar el Premi Guimarà, els millors articles, i jo que no en sabia res, em van donar el Premi Guimarà, el van publicar l'article, sense avisar-me, i un oncle meu em diu: escolta, has publicat un article. Així vaig començar jo, mira, de manera tan poc seriosa de començar aquest ofici, però va ser realment així, eh? Sí, a veure, potser això justificaria dir que el que és important en l'article no és el que s'explica, sinó com s'explica. I explicat també en la vida normal, potser segurament passa el mateix, no és només un problema d'article, no? Vaig arribar a escriure bastants, vaig començar, llavors al cap d'un temps, gràcies a l'Avui, que em vaig trobar, també per casualitat, perquè la vida és això, pel Passeig de Gràcia em vaig trobar el Foley, i el Foley em va dir: ja saps que surt un diari en català? Sí, sí, ja ho sé. Algun article ens el faràs, va dir. Dic: home, no, perquè... Diu: home, ni que sigui un cada 3 setmanes. Dic: que no, així no. Per què no? És molt pesat escriure un article de 3 setmanes. Em passaré la primera setmana pensant a veure de què escriure. La segona, intentant-lo escriure. No m'agradarà. La tercera, tal, un desastre. Diu: si fos cada dia és molt més fàcil escriure cada dia. Ho vaig dir-ho sense adonar-me'n. I em va agafar la paraula i diu: que em faries un cada dia? Bé,
Li vaig dir, provem-ho, si al cap de 15 dies jo no em veig amb cor, diré plego. Així va començar, per una trobada casual amb en Paulí al Passeig de Gràcia. I ha durat, doncs, fins avui, no? Passa que llavors això s'ha convertit en una selecció de trossos d'articles en un llibre, que penso que el títol Una vida articulada està bé, sí, perquè remota article, però vol dir que hi ha una certa coherència, o esperes tenir una certa coherència. He tingut la sort que en aquest temps també he anat a veure altra gent, altres periodistes, els quals jo tinc molt respecte, jo penso que a mi també el tenen tot, canviï de diari o no, i he vist al periòdico també una sèrie de predisposicions a aquest noi que no és res, que no sap res, que bé, que no pot encarregar-se de cap especialitat, però que farà un article. Jo, evidentment, estic agraït a tota la gent que ha pensat que jo podia fer això. Ho han pensat segurament més que jo, no? Però se l'ha arribat un moment que, escolta, 11.000 articles, són molts, i evidentment, de 36 anys, no sé quants, d'article diari, deu ser allò que a la gent li agrada molt, que és tenir un rècord. No sé com, quin grafisme m'hauria de posar, però possiblement és un rècord. Han tingut una bona idea, penso, l'Isabel Martí, quan va pensar aquest llibre d'editar-lo i posar-hi un pròleg que fos d'algú que no em conegués. Això em va semblar una idea perfecta. Perquè acostumen els pròlegs, no, doncs que no em conegués, vull dir personalment, sí, sí, que no hi tingués relació. Llavors va ser en Jordi Graupera, i en Jordi Graupera, ves, no tinc el gust de conèixer-lo encara, fet això, però el que té, entre altres valors, ser llicenciat en filosofia, professor al Departament de Filosofia al St. Francis Colleges de Brooklyn, i penso que l'Isabel va tenir la idea, escolta, un de fora que opini, un de fora que vingui, perquè l'Espinàs aquí és massa conegut, amb tots els seus prejudicis favorables i desfavorables, doncs que vingui un de fora, que no hagi, que ja hagi llegit les mirades, però que no tingui res al damunt que ho condicioni per res. Penso que va ser una bona idea. Hi ha un pròleg que jo valoro molt, aquest pròleg, perquè analitza densament i funciona. Per tant, també volia citar aquest cas en aquest moment. No em vull allargar, només que ves, jo no sé qui he de donar les gràcies, perquè jo he tingut la sort de tractar amb periodistes dels quals mai he tingut cap queixa ni res, al contrari, he trobat que estaven molt ben predisposats amb mi, a pesar del canvi de generació tan visible, no? que trobava, jo m'hi trobava també molt còmodament, no em sentia forçat, potser perquè jo no tendia a presentar-me d'una manera determinada, i llavors ens tractàvem d'una manera... I tu i altres com tu són aquests. Jo no puc fer una cita en aquest moment llarga de la gent que jo reconec com a magnífics companys del meu viatge d'escriptor, perquè tots m'han tractat bé, i no vull començar, em deixaria noms i em sabria molt greu perquè cites aquest i perquè no cites aquell. I me n'havia apuntat, però bueno, el Folí l'he citat, que va ser el motor inicial, però és que per tot arreu jo he trobat el Josep Maria Cadena, per exemple, que ens trobem a sopar de tant en tant, el Martí Gómez, que són gent molt diversa i amb tots som amics, no? Vull dir, bueno, el mateix Ignasi Aragai, doncs, també s'hi pot afegir, i m'hi afegeixo, el Folí l'he citat, Rosa Maria Pinyol, per exemple, que és una persona encantadora i que hi ha estat molts anys venint a les presentacions dels meus llibres, no? O Pernau. El Pernau desaparegut, que ha estat també un company. És a dir, jo no la vull fer tota, però serveixen aquests noms, que no són exclusius ni res, potser per entendre que hi ha una gran diversitat de gent del món periodístic, amb la qual jo tinc una relació que em meravella, que m'agrada, que em fa feliç. Això ho he de dir. Són molts els companys, ells i elles, que m'han fet costat al llarg de tots aquests anys.
Però aquesta cordialitat jo no la sé correspondre individualment, més aviat sóc una mica irònic i t'ho sé dir, però t'ho dic d'una manera que tu m'acceptis sense que sembli que et dic oh, gràcies, eh? No tinc aquesta solemnitat, no tinc capacitat per això, però generalitzar sí que ho puc fer. I llavors ja no em fa pena, ja no em fa angúnia. Gràcies a tots. Això sí, gràcies a tots. Molt bé, eh? Molt bé. T'ha semblat bé, no? Molt bé. Gràcies a tu també per haver vingut, per haver acceptat. Recordo que el dia que el meu despatx et vaig comunicar l'acord de la Junta que havíem decidit atorgar-te a l'ofici de periodista, vas dir, això quan ho farem? I com, no ho sé, quan et sembli, diu, home, jo de moment, d'aquí a final d'any no tinc previst morir-me. Em vas dir, recorda, i vas dir, doncs bé, intentarem fer-ho abans de final d'any. Ho heu tirat molt just, eh? Sí, hem tirat just, és cert que hem tirat just, però vaja, hem complert, et donem les gràcies per estar aquí, et donem les gràcies per ser un dels nostres, ens reconeixem amb la gent que fan bé les coses, tu l'has fet, i això honora l'ofici, encara que tu no t'hi consideres al 100%. Molt bé. Gràcies. A vosaltres. I salut. Maria, la pràctica cosa... El cronista...